Aquest 14 de febrer celebrem unes eleccions especials en plena pandèmia de la Covid-19. És per això que és molt important respectar els protocols de seguretat establerts. Recordeu, distància, mans i mascareta. El local cultural Carme Cirera de Vilada serà la seu electoral per les eleccions d'aquest 14 de febrer. Els votants hauran d'entrar per la porta principal del local senyalitzada amb la paraula entrada. A l'entrada al local cultural ens desinfectarem sabates i ens posarem gel desinfectant a les mans. Seguirem les fletxes que indiquen la direcció per anar a buscar la nostra papereta, si no és que la portem ja des de casa. A la taula situada just darrere la cabina hi trobarem totes les paperetes dels diferents partits polítics que es presenten en aquestes eleccions. Agafarem només una papereta i un sobre i anirem direcció a la mesa per exercir el nostre dret a vot. Posarem la nostra identificació a la safata i només la tocarem nosaltres. En cap cas, el vocal tocarà la nostra identificació. Serem nosaltres mateixos qui la recollirem. Com és habitual, posarem la papereta a l'urna nosaltres mateixos, sense que ningú més toqui el sobre. Un cop hem exercit el nostre dret a vot, sortirem per la porta indicada amb la paraula sortida i abandonarem el local de votació. Aquest 14 de febrer, vota, cuida't, cuidem Vilada.